tal, amics, amigues, benvinguts a Sa Casa, a TV, a l'única televisió de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castella, i aquest espai que denominem, ja sabem, clar i ras, tractem d'analitzar en ell amb més profunditat els temes que ens afecten en qualsevol dels àmbits importants hacia les comarques interiors de la província d'Alacant. Avui no va ser diferent, tot i que encara estem seguint l'estela un poc de les eleccions municipals del passat diumenge, dia 26 de maig, que ja sabem, vam estar ben pendents així a TVA per a contar-nos tot el que ocorria en aquesta jornada electoral que ha acabat elegint els alcaldes de les nostres localitats. Alguns d'ells ja porten molts i molts anys exercint la tasca de comandar el seu respectiu ajuntament, altres debuten en aquesta tasca. I avui, així a clar i ras, hem volgut tindre a les dos vessants els polítics més veterans de les nostres comarques i de moltes altres més, perquè així a l'interior de la província d'Alacant tenim l'honor de tindre a l'alcalde més veterà de tota Espanya. Li presento de seguida. Ell és José Luis Seguí, és l'alcalde en aquest cas d'Almudaina. José Luis, benvingut a TVA. Gràcies a vosaltres per haver-nos invitat per a vindre a parlar un poquet així amb els companys i parlar del que vulguem que parlem, doncs parlarem. Un plaer tindre, si eres l'alcalde més veterà de tota Espanya ja. Pues sí, jo no ho esperava, però quan eixe dilluns el meu fill ho va veure allà a internet, diu, deixa'm veure, mirant allà, diu, papà, diu, saps que t'has quedat l'alcalde més vell collins d'Espanya? I dic, això com, que no pot ser? I en efecte, i el ratet va llavors en el telèfon, i jo dic, mira, ja hem acabat. Dic, allà va, telèfonos, i l'endemà vaig tindre 6 canals de televisió allà en Almudaina. Imagina't que jo, dic que si ho inventareu a mi, una per casa i l'altra per callar, una volia fer la foto en el cirer, l'altra en les caixetes, l'altra en el... En fi, que vosaltres, el meu fill, es queda a la cooperativa i treballa en tot això de la cirera, més vosaltres que hem fet molta de cirera, doncs és una professió aquesta, i la cirera que llama tant, i és tan bona, per almenys la cirera aquella d'allí de Bella Serra, aquella és espectacular, i el dic, i tot això ha sigut, i a mi m'ha caigut un poc de sorpresa parlar amb la veritat. Gràcies al PSOE, eh? Jo ja ho sé. Ha sigut gràcies al PSOE, que el PSOE va guanyar l'alcalde més veterano, i ara ha agarrat el títol ell, eh? Anava a dir-ho jo, això. Que per la meva caixa de gener és molt bé. Anava a dir-ho jo, això. I gràcies al PSOE, que es va presentar, i l'home que ell no va agir. Jo dic, després, ha parlat amb ell 3 voltes. L'home molt campechano, està il·lusionat del tot, no t'ho puguis imaginar. Dic, és tan més il·lusionat que vosaltres. I té 89 anys. Jo dic, aquest home... Dic, escolta, així als 93 anys tornarà a presentar-se, no? Que ara, diu... A veurem, a vosaltres vos desitgem una cosa de sort i lutxeu ahir fins al final, dic, fins que mos posen dins la caixa. José Luis Seguí, que a banda de ser alcalde de la seua localitat d'Almudaina, també és, com podem comprovar, agricultor i a més de les cireres, ara acabeu de tancar la temporada, ho hem contat també així a TVA. Altre dels alcaldes veterans de les nostres comarques i de tota Espanya és Jaume Pascual, alcalde de l'Alqueria d'Asnar. Benvingut, Jaume. Gràcies per estar en este rato així i compartir en... Un amic i uno que ara serà amic, perquè jo soc amic del seu pare i ara seré amic d'ell perquè serà companyero d'Ajuntament. Hem de dir que fins al dia 15 no prendrem posició, en aquest cas som alcaldes en funcions i ell aspirant a alcalde. I José Luis i jo som una història... Fou història viva de la política de les nostres comarques. Hem compartit en un altre històric com era Felip, el de Benimantell, i anteriorment un altre històric com era el tio Paco d'Alcosser, moltes de les coses que han parat en aquesta comarca. I realment, jo ja li dic que ja té el títol definitiu perquè jo ja no vaig a presentar-me més. Ell encara a les pròximes serà candidato, con lo cual... Ara en parlarem, no desvelem encara res. De la democràcia, perquè ja anterior, de la democràcia som els alcaldes més antics de la Comunitat Valenciana i crec que alguna cosa hem fet. Bé, perquè aquestes últimes eleccions en els nostres pobles mos voten. Jo, com a Jaime, que ha sigut diputat, vam compartir el primer secretari junts, va faltar, ho tinc a la glòria, el pobre, i recorda que tenia allí 2 carpetes, que una era d'Alqueria i l'altra, i no sé si en una hi havia 13.000 pessetes, l'altra, dic, això serà vostre, jo no sé sobre qui és, jo no gosava entrar a l'Ajuntament. Ara parlarem amb més profunditat de tota la història com a alcaldes, dels que són els 2 alcaldes més veterans de tot el País Valencià i l'alcalde més veterà de tot Espanya. I també hem volgut tindre alguns exemples d'alcaldes que entren de nova fornada. En aquest cas,
Ell és Toni Cloquell, eres l'alcalde en aquest cas d'Alfafara. Benvingut, Toni. Sí, moltes gràcies per la invitació i per estar ací. I sí, pues ara el dia 15 seré el nou alcalde en Alfafara, potser també fent un poquet d'història, ells són els més veterans, pues jo igual el més jove que haja pogut tindre Alfafara, l'alcalde. 29 anys, en el teu cas. 29 anys. I també pues, bueno, presentar-se per una agrupació d'electors que també pues, no s'havia donat el... Es presentes per independent, perquè l'anterior legislatura era el PSPB, si no m'equivoco, sí, en Raquel. Sí, estava el PSPB i ara pues, hem fet una agrupació d'electors. També va passar algo un poc històric, no? Per primera vegada n'hi havien 4 candidatures al poble, entonces pues, ha hagut un canvi gran. Sempre era Partit Popular, Partit Socialista, i enguany tenien 4, eren poc més, passat regidors que hi ha al poble, pues, però eren poc... Per a tu, lògicament, seria, no sé si un poc sorpresa, però sí algo nou. M'imagino que per a José Luis i Jaume Assollat ha quedat ja més que experimentat. No cregues, eh? O sigui, eixe mes i eixos dies, 15 dies de campanya, l'estómago es mereix. El gusanet va per ahir. Sí, perquè home, quan ja portem sí. 40 anys, i ell 40 i pico, tens que dir-li a alguna persona que no. Claro, si això va sumant una a cada any, ja són 40 persones, són 40 famílies, en els pobles de voltes no n'hi ha tantes, no? En alguns pobles. No? Entonces, és emotiu, o sea, per exemple, en l'Alqueria ve molta gent a l'hora del recuento de les taules, no? I aquest moment, fins que realment es produeix la llei de Hohn i es fan els números i diuen tants i tants, pues és un moment emotiu i, a més, jo sempre m'eixen les llàgrimes per l'emoció. Una, per poder votar lliurement, i l'altra per després el resultat de que, bueno, que el teu poble pues, preste l'apoyo no a tu, sinó a un equip que tu representa. No? Ha canviat que... molt, José Luis, ha canviat molt en tot aquest temps? Ha canviat prou les coses, perquè vulguis que no, que jo sempre dic que quan uno es presenta, el presentes en tota la il·lusió del món, tant jo com ho ha fet Jaime, perquè vosaltres això, pues sí, tens prou mamat, saps resistir per on van, normalment, això és parlar de pura realitat, però clar, entres a torejar, és com el torero que entra dins del ruedo i entra a torejar, són eleccions, i en unes eleccions normalment sempre hi ha sorpreses. Passa que una volta sonen bé, les altres voltes sonen més mal i les altres voltes són, perquè clar, som alcaldes que impacients, nosaltres som des que no estem quets, nosaltres som uns alcaldes que estem manejant-nos contínuament, fent coses, però este potser té un trosset de camí i no li l'has fet, i allà l'has fet a l'altre, i clar, i tot això va en escala, i aquestes coses pues, van a poquet, i clar, i potser aquell està en poquet, i no, pues ara, i clar, és que el vot és secret, i les coses hi ha que meditar-les, i hi ha que entrar, el que passa és que som alcaldes que treballem durant 4 anys, no ara estos 15 dies ni un mes, alcaldes que estem fent coses, lluitant, i sempre lluitant, i això sí que es veu. Molta de la gent que està mirant-ho sí que veu l'esforç que estan fent aquests alcaldes en molt poca paga, perquè si digués que la paga és bona, ell diria pues adelante, però treballem més pels pobles. La paga és boníssima, la satisfacció personal de ser alcalde del teu poble, la satisfacció personal de veure el teu poble, jo crec que això no es paga diners. No, ja ho sé que no es paga. Ara parlarem també d'això, però abans vull conèixer com va ser un poc aquesta jornada electoral per a tu, Toni, comptant amb la novetat, no?, que suposava que aquesta agrupació d'electors arribarà a l'alcaldia a partir del proper 15 de juny. Sí, pues la veritat que van ser, com deia Jaume, pues, per mi uns dies de molt de nervi, no? Primer la campanya, però ja quan va arribar el dia 26, pues, també no? Molt intens per allí, molt nerviós. En el moment del recompte, sobretot, que es va omplir l'aula del col·legi, plena de gent, i això, i anaven pues, traient els boig i tal, i sí que se fa ahir el nuc en la panxa i dius a veure què passa, no? T'ho hagués plantejat en algun moment, arribar a ser alcalde del teu poble? Pels comentaris de la gent, tot el món, les estadístiques, no?, que en dien de broma alguns, el CIS, no sé què, tal... Parle abans d'entrar en política, eh? No, abans d'entrar, no. Va ser... Quan o com ho vas decidir? Com ho vaig decidir? Pues va ser perquè veia que no n'hi havia massa moviment
en el poble que la gent no es decidia a fer avant i com en les passades eleccions ens van posar una llista de fora, pues, tampoc em veia que no podia consentir que el poble el portara gent de fora que el desconeix també. No? Entonces pense que el poble el té que portar la gent que vivim allí, que el coneixem realment, que som els millors que podem fer coses i aportar coses al poble, no que vinguera una llista de fora conforme va passar, no? I entonces es crea ahí un poc de... Volien que fora gent del poble. Gent del poble també em va dir, Toni, fes-te avant. Em van convidar la gent i quan ja t'ho diuen diverses persones, pues al final ja comences a pensar-te un poquet, no? I li ho vaig dir així un poc de broma a una persona i em va dir, pues si tu vas davant, jo també el recolze, vaig en tu. I així ho vaig dir a un altre i també i no m'esperava que des del, em quede en la cara dels meus companys ara, no? De quan vaig anar a dir-los eu també, que en seguida em van dir que sí, que em recolzaven i que el que farà falta. No? Entonces també això pues, el motiva, no? I estar ahí i presentar. Hi ha molts paral·lelismes entre aquesta història i la vostra, com va començar? Perquè, José Luis, tu vas a començar, ho has dit, abans més o menys en la seva edat, en 29, i jo, tu més jove encara, als 23, saps quan parlen també en el cotxe i tot. Jo vaig ser l'alcalde més jove d'Espanya de la democràcia. Ell era un xicón. 23 anys, però imagina 23 anys, en l'any 79, del segle passat, Estem parlant del segle passat. Estem parlant de fa molts anys. Una persona amb 23 anys pràcticament està acabant els seus estudis universitaris i claro, entonces lo que diu José Luis, jo era un xiquet, jo veia a José Luis, que total nos llevem tants anys, i el tio Paco d'Alcocer, que eren els meus mestres en la política, no? I entonces, pues clar, jo veia uns homes fets i drets, jo era eixe melenut, perquè jo portava una melena tipus Camilo VI, A la pròxima et dic que ens portes una foto per a veure això. No, sí, a més, el primer traje de la meva vida me'l vaig comprar per anar a veure el governador civil, don José Duato, te recordes que era el primer governador de la democràcia. I jo no tenia ni traje ni corbata, i vaig tenir que anar a tallar-me el moño un poquet més... més serio, per anar parlant al governador. No? Entonces, claro, 23 anys en aquell entonces era una odissea. I la primera legislatura, José Luis se'n recordarà, patim. Dos gotes fries, que no sabíem això ni el que era, perquè antes eren temporals. Sí, però van vindre bé. Però els efectes sí que sabíeu. Deixava-ho a ser. Però van vindre diners de tots els postos. Van vindre diners per tots els costats. Hasta de l'Aràbia Saudí. Hasta de l'Aràbia Saudí. Però bueno, vam treballar i vam aconseguir coses. Què dia que... Però dos gotes fries, que això ara diu ciclognesis... Bueno, una nevada que vam estar una setmana i pico sense llum. El 23F, i curiosament a l'Alqueria, el tancament de la paperera. Això era per a tancar el quiosco i pegar a fugir. Però dic, bueno, si han passat d'estar, les altres seran... I des de luego, al final, han sigut més fàcil, no? Però que realment la primera legislatura... a part de la il·lusió que teníem d'obrir les portes de l'Ajuntament, que la gent s'expressarà lliurement, va ser molt bonica. I ara que parlen tant dels tripartitos, jo vaig inventar el tripartito, perquè jo vaig governar la primera legislatura, jo vaig traure minoria, no va ser majoria absoluta com després. Vaig governar en el Partit Comunista, en la UCD i el PSOE, que representava en aquell moment jo. Curiosa mescla. I jo vaig ser alcalde perquè vaig anar a la reunió i un exiliat, un home, un socialista, del qual jo li tinc, és un referent per a mi, ja mort fa molts anys, venia de l'exili, va dir, che, si en este país volen que canviïn les coses, ningú de motos té que ser cadira, tot té que ser el xiquet. Imagina't-ho. I així no va ser. I en el teu cas, José Luis, quan vas decidir pegar el vot a la política? Això va ser encara amb la dictadura. Jo, això va ser el Consell de Falange. Allí hi havia un Consell de Falange. Jo, la Falange, jo no he sigut mai. Hi havia un germà meu, sí que era, que va faltar, per cert. Hi havia un Consell que entonces es formava de Falange. I aquest Consell de Falange és el que feia l'alcalde. Ho decidia el Consell. Ho decidia el Consell junt amb l'alcalde que se n'eixia. Jo estava dormint, la dona acabat de casar, doncs no feia mig any que m'havia casat, i a la una de la nit el meu germà i un companyero d'allí del veí, que eren del Consell de Falange, em toquen i alça, i què fas? Penso, estic el dimoni a la una de la nit. I allí, doncs, en la plaça, el que és l'Ajuntament, que tu coneixes, doncs la guasila està allà, diu, no deixes acostar així ningú.
I bé, i era un tio meu, coixet, de Pico, que el vas conèixer. Sí, sí, sí. Diu, així no deixes acostar a ningú, li diu l'alcalde, no sé què. Diu, i bé, i em diu, jo no sé què passa en l'Ajuntament, que no volen que deixi acostar a ningú allà. Diu, la vare de seguir, jo no sé què passa. Diu, alguna cosa passa. Jo, el més oblidat del món. Vaig sopar la dona, una gran guitarra, i vaig fer la visita amb els pares que vivien de front, i després ja a la una de la nit em toca i em dic, collons, però alguna cosa ha passat. I em diuen que m'havien fet alcalde. Jo dic, a mi? Ni tan sols et van preguntar, no? No, no vam preguntar res. Em va enviar aquí el governador directe a Alacant i vaig agarrar el citronet que tenia jo i pa Alacant. No sé si m'acompanyar-ho aquí, nen, en glòria, sí, no ho sé, la primera volta. I arriba allí i diu que m'havien proposat per fer alcalde. Jo dic, doncs jo no accepto el càrrec perquè jo estic molt bé amb tots els del poble, doncs pues, tenim allà un poc de problema a l'haver en el poble, jo dic, però jo estic molt bé, jo treballava, ni la feina només acabava, jo tot això no ho accepto. Jo vaig acceptar el tercer viatge d'anar a Alacant al ser alcalde. Mm-hmm. Vaig tornar al segon... Va enfrontar a la dictadura, imagina't. Sí, sí, sí. Perquè no. La dictadura, diu, pues tienes que aceptar lo previsto, i encara contava jo, dic, pues no seré perquè jo sí que era president de l'Hermandat. Perquè això sí que m'ho vaig demanar jo, perquè jo anava davant del temps. Jo quan vaig vindre de França, jo vaig estar també segut immigrant, me'n vaig anar a París a fer cotxes, a la Citroën, i quan vaig vindre jo sí, perquè jo volia fer la red de camins. Jo tinc molta terra, i molts, però jo veia que això era una cosa molt important pel poble. Jo dic, i si no entra un alcalde, un president, perquè l'Hermandat entonces tenia molt gran pressupost, jo dic, a veure si comencé, però li havies de demanar permís a l'alcalde, a l'Ajuntament, perquè... Si el deixava fer els camins... Entonces, de que haver algo, jo no ho he estudiat això, però de que haver algo, perquè la majoria de presidents d'hermandats, per l'època del 72... Sí. Quan parleu d'hermandats, parleu de Semana Santa. La Càmera Agrària. No, ja diria jo que no li trobava la relació. La Càmera Agrària. La Càmera Agrària era l'hermandat de labradores i ganaderos. Labradores i ganaderos. No ho extrapolava. I arreglaven les pagues i tot el lío. I per als pobles es diu l'hermandat. Sempre s'ha dit l'hermandat. Sempre s'ha dit l'hermandat. I, curiosament, jo conec per almenys a tres. Ell, el tio Paco, també era president de l'Hermandat, i l'alcalde que va haver anterior a mi en l'Alqueria, Gregorio, també era president de l'Hermandat, i ahir va haver en l'any 72, jo crec que en el canvi dels tecnòcrates, de l'Opus, quan la dictadura fa la dicta blanda, que es nomena, és quan hi ha aquest canvi d'això i nomenen a les persones més o menys no influenciats per el règim, militars de Falange, i trien a persones més o menys que eren les que representatives que estaven les hermandats. Crec jo que això hauria de ser més o menys així, per lo menys en la nostra comarca. Pepe, el de Benyarrés, Pepe, Llosco, també va ser, m'ajuntava jo amb ells. Jo entonces... Teniu un poquet de ser càrrec, aneu després, obrint camí a la democràcia. Jo contava que a la tercera volta d'anar, al ser ja tindre un càrrec, dic jo ja no seré alcalde. Perquè com ja tenia un càrrec, que ara em plantejava el governador, hòstia, que jo li dic a don Mariano Nicolás. Don Mariano, ostres. M'ha matat l'epidèmia. Ara n'hi ha un altre, ja. I arriba ell i dic, doncs jo dic, no crec que pugui ser alcalde ara, perquè jo ja tinc un càrrec. Vostè es fa compte que jo ara tinc que acceptar un altre càrrec. Diu, ojalá todos los alcaldes fueran presidentes de la hermandad y nos evitaríamos muchos problemas que tenemos sin parar. Gent que sabria... Clar, jo dic, ja m'ha fotut. Diu, pues tienes que aceptar el cargo porque si no te tendrás que ir del pueblo. Jo dic, del poble jo no me n'he anat. Dic, jo tinc que estar vivint en el poble. Dic, pues al final hi continuarem un any i continuarem i veurem si puc unir el poble i el poble que siga tot una cosa. La meva forma de ser, doncs adelante, i dic, i si no, doncs vindré, li entregaré la vara i la dimissió i me'n tornaré per a casa, en pau. Jo, el més oblidant del món que tenia jo era ser alcalde, que m'havien de votar a mi per ser alcalde. Votar no. José Luis ha introduït un terme, i amb això contestes i ens fem una petita pausa i continuem, que és el tema que ara tens que aclarir-te, sobretot en pobles amb no massa habitants, quan tots els veïns es coneixen, tots els veïns es demanen cara a cara les coses, saps que hi ha que lidiar un poquet amb això? Això penso que és una cosa fonamental, que tinc clara des del moment que m'ho planteja, perquè l'alcalde té que estar obert a les preguntes, a les propostes que li fas a la gent, té que saber escoltar i també el saber donar una resposta, que no sempre serà el millor la resposta que vulgui tindre el veí, suposa,
però intentar pues, donar-li una solució de la millor forma possible que va intentar contentar al màxim a tots. No? És un poc, com ha dit ell, n'hi ha que saber torejar una miqueta i... Li donem el consell. Que és que, un no més? Un no. Ja em vindran més. Ja me'n donaran més. Si no t'agrada el sonido del timbre de ta casa, canvia-te-lo. Sí. Perquè a partir d'ara... Perquè vas avorrir-lo. A partir d'ara no aniran a l'Ajuntament, aniran a ta casa a preguntar... No, de moment estic allí, me n'aniré a una caseta i si no tenen que anar... No. Tenen que caminar des de un poc més. Eres alcalde les 24 hores això, del dia. Sí. I ara eres alcalde de tots. Ara t'has d'oblidar encara que sàpies que dir... Que un no es vota... Jaime no m'ha votat. Tu oblida-lo ja per sempre. Ara t'han votat tots els d'Alfafara, com a mi tots els del Modena, i a d'ell tots els de l'Alqueria. Sí, és així. I oblidar-ho per complet. Això i a luchar pel poble. I fer les coses perquè, si no, quan el declines una miqueta, sempre diuen no, este s'ha dedicat perquè aquell li ha donat el vot o l'altre. A voltes li l'has de fer primer al contrari i després a l'amic. I és que t'enganyen, que diuen que el vot és el vot. Això no es conta jo, això és el que volia dir. No, la veritat que això sí que és aixina, no? Una vegada entres, pues ja eres l'alcalde de tot el poble, eres l'alcalde del que t'ha votat, del que no ho saps mai, perquè el vot va en un sobre i no saps quina persona és el que t'ha votat o no, i entonces tens que intentar treballar per contentar al màxim a tots. Pues penso que fem una xicoteta pausa i tornem de seguida per a parlar un poc més de tant de la vostra experiència com del que t'espera tu, Toni. Sí. Pues no se'n vagin, tornem d'ací uns momentets, ací amb més clar i ras, ja veuen compartint experiències dels veterans de la política de les nostres comarques amb joves que entren ara amb una nova formada, amb ganes de fer coses també per les seues localitats. Fins ara.